humans, se sent dèbil, se sent en cor, nosaltres ho sentim en aquest moment a vegades. Però també llàgrimes d'emoció, llàgrimes de poder continuar la vida i sentir que junts podem col·laborar per a fer un moment. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. En aquel tiempo, Pedro subió a la barca y arrastró hasta la playa la red repleta de peces, 153, y aunque eran tantos, la red no se rompió. Les dijo Jesús: venid al mar. Ninguno de los discípulos se atrevía a preguntarle quién era, porque sabían que era el Señor. Jesús se acercó, tomó pan y se lo partió. ¿Es esto cómo celebrar? Tenían que celebrar la Pascua, la Semana Santa, tenían que celebrar tantes festes importants per als cristians i no hem pogut fer-ho com normalment hem fet, ni siquiera convic que almenys algunes persones hem pogut aproximar-nos per a celebrar aquesta festa. I no ha sigut una cosa que podem viure en tristor o amargament, sinó que com totes les situacions que a vegades ens tenen per sorpresa ens fan malgrat. Jo crec que si aprofitem aquests sentiments ens faran persones més madures. Perquè celebrar té que ser alguna més que fer festa. Celebrar conforme ens obliga la pandèmia, no hem ni amb bous, ni amb poc de xaraca, ni amb la festa, però celebrar té que ser alguna més profund que aquesta eufòria externa que porta el vi, la fuerza, la música, el disfraz. Celebrar és algo més profund i ojalá esta oportunitat igual nos ayude a comprovar y a sentir también que en menos podem fer més. De una forma austera podem seguir sent persones felices, compartint allò que en tantes ocasions és superflu en la nostra vida. Celebrem, encara que no volem, Sant Pere és el patró, és la festa del poble, perquè si estem avui així és perquè volem que naixca dins de nosaltres de nou aquest sentiment en aquests dies, perquè estimem a les famílies, als avantpassats que van celebrar Sant Pere abans que nosaltres, als fills que encara tenen que aprendre a com celebrar millor la vida i la festa de Sant Pere. I esperem que continuï i d'una manera més normal quan es pugui. Però veieu que darrere de la celebració està el nostre afecte, el nostre amor per un poble i per una gent, per la nostra família, per la nostra gent, per la gent que passa la gent del grau i que som part de la nostra família. Tots som membres d'una gran família que en aquests dies volem celebrar. Com dic, no fa falta moltes coses, simplement la voluntat que dins de nosaltres, quan vam celebrar la Setmana Santa i la Pasqua, cada un des de sa casa, i sentim que ens sentim units, també en aquesta festa, encara que estiguem pocs dispersos, perquè siguem de manera de plaça. Ens sentim igualment units, vinculats a aquesta màgia.
despedir-nos hem fet un poc la celebració especial d'enguany. Esperem que el pròxim any siga com vam abans, o si ja m'ha agradat una idea bona de lo que hem viscut en estos dies, potser caldria repetir-la, són idees bones. Ara cantarem per a despedir-nos i l'himne de Sant Pere. El Ramon pujarà també i al final de l'himne dirà visca Sant Pere, perquè això també ens fa sentir-nos més units. I se visca és el visca que un dia per al nostre poble, per als mariners, pels marins, per la gent de la mar, per la gent del grau, com dic, que puguem veure-nos pròximament sense por, sense temor, perquè la nostra vida està cridada a viure-la en amor i sense temor.
Vamos.